Mari Carme Roca i Costa va néixer a Barcelona i, com a ella mateixa li agrada dir, ha estat lletraferida des de la infantesa. Esgarrapant temps per poder llegir, historiadora i filòloga, mare de 2 fills, es dedica des de l'any 1997 a la literatura infantil i juvenil. Té més de 40 llibres publicats i el llibre que presentem avui, Catalepsis, aquest passat any 2012 ha guanyat el Premi Joaquim Ruyra. Jo hi ha moments que també penso a veure com va sorgir la idea, no? A veure, tot té un punt de partida. El punt de partida hem d'anar molt enrere, de quan, a veure, jo era joveneta i m'inquietaven les novel·les de terror i sobretot els escrits de l'Edgar Allan Poe, però que això em sembla que, a veure, ens han abduït a tots, no? I fins i tot a veure algunes pel·lícules que de vegades eren dolentíssimes a nivell cinèfil, però que aquesta idea, la de ser enterrat viu, és una cosa que sempre m'ha fet pesar, m'ha fet angúnia, no?